A continuació, a les golfes. Que me han detenido, estoy aquí en los Mossos. Me traes un par de cosas que tengo que pasar aquí la noche. Estoy aquí con una Mossu que... Sí, mire, sobre todo, haga el favor de cogerle ropa a este chico porque echa una peste... Jo no he follado ahí, però... Quin és el temps del polvo ideal? El plaer es medeix amb temps. Avui ho debatim a la taula golfa. El tiempo del polvo ideal. Taula golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts a les golfes. Una setmana més, tornem a muntar una taula golfa. Zafiro, molt bona nit. Bona nit, carinyo, és bona nit. Odissea Onassis. Hola, molt bona nit a tothom. I Sheila Mico. Hola, hola. I qui, de fet, avui es puja a divertir-se amb nosaltres a les golfes és el Mario Soler, senador pel PSC de Tarragona. Molt bones, benvingut. Molt bones, gràcies. Que això de senador queda com a... algú de senyor gran, no? Sí, de senectut, no? I, però de deu ser dels més joves, o el més jove? El segon més jove. O sigui, quan aneu allí al Senat, ets del... Jo pensava que arribaria allà i seria una cosa molt més de gent molt gran. I... molt més carca. Molt més, sí. I jo crec que, no sé si és que aquesta legislatura s'ha rejuvenit o què, però hi ha molta gent que és jove, 40, 50 anys, o sigui, la mitjana està bé. No, no és allò caspós i antic. Tu creus que la Zafiro i jo podríem ir al Senado així? Maravilloso. ¿Por qué no? A una intervenció. ¿Por qué no? Claro. Senado, queremos ir, y no de público. Queremos hablar. ¿Queréis ser senadoras? Queremos... no, jo no. Bueno, si se cobra bien, sí. ¿Has cobrat bé, Mario? No està malament. Ah... ¿Puedes ir a comprar una compra decente en el Mercadona? A ver, diariamente no, pero sí. Pues entonces no. Comer, comes. Llavors, comes. ¿Es pot viure de ser senador o s'ha de compaginar amb una altra feina? No, no, es pot viure perfectament. Uh-huh. Hi ha gent que compagina, però bueno, perquè al final doncs, altres estan en ajuntaments o d'altres feines i perquè realment a la política és bo no desconnectar-te del tot de la vida professional, perquè si no acabes els 4 anys o el que duri la legislatura i tu no saps on estaràs. Llavors és el de a veure si mouen aquí, allà, si puc entrar... De fet, estàs en un esgrau més superior al que estaves. Havies estat a l'Ajuntament 4 anys com a conseller i també com el conseller més jove, de fet. Pero vamos a ver, ¿pero cuántos años tienes? 28. 28, pues es súper joven, sigo madre mía. Sigo siendo el más joven de aquí. Sigo siendo el más joven, a ver, es la verdad. Sí. Sois unos viejos carcamales. Uy, ¿verdad? Sheila, ¿qué? Ah, no. Un ella per tu, perdona, a mi no m'hi dic, jo va dient per tu, xata, a mi no. Escúchame, yo tengo 38, bueno, 38, no sé si los tengo todavía, soy del 86. Y tengo 37, 38. Farem els 38 en guany. Vale, pues haremos los 38. Esas pérdidas de memoria, sabes de qué son debido, ¿no? Pérdidas de memoria y orina. De memoria yo, que l'altre dia me'n vaig a comprar al Mercadona y no me vayan portar la targeta. Bueno. Jo, Adrià, si em permets, sí que vull corregir una cosa. És un esglaó més en quant a que és un àmbit territorial major, clar. Però estar a l'Ajuntament de Tarragona és una cosa també xulíssima. T'agradava més ser conseller, doncs, que senador? És molt diferent, eh? Tot i que és tot política i al final parles el mateix llenguatge, és una cosa totalment diferent. La política local és molt de tu a tu, és molt propera. Proximitat. Potser sí que clar, té la part dolenta de que tothom et coneix, de que tothom et reclama com si fossis també a vegades un superheroi, no? Claro, porque... estàs en Madrid. No, bueno, estic aquí a Tarragona, però vas i tornes perquè el ser senador, ets senador per la província. Llavors... Però, entonces, ¿qué es mejor? ¿San Isidro o Santa Tecla? Santa Tecla. Por si acaso. No. I mira que tinc la via allà a Madrid, però vamos, això no... T'hagués agradat continuar com a conseller? Perquè et van deixar lluny a la llista. Bueno, lluny... No vaig sortir, això és veritat. A mi m'agrada molt la política local. Sí que és veritat que ara que he descobert això del Senat també és molt xulo, també és la novetat, porto uns mesos i és un altre rotllo. Has de viatjar més, però també. Sí, però bueno, jo és que m'adorm molt fàcil a l'AVE. Ah, bueno. L'agafo a les 6:25 i arribo allà a les 9, és com si hagués fet una pausa. Hasta mañana me estoy recogiendo yo de fiesta, señor. ¿Ves? Tú recogiéndote de fiesta y yo yendo a recoger perros. Madre mía. Jo cada vegada que dius que ets senador te estoy imaginando con una toga. Aquello, yo ho sento, ¿eh? Romana, ¿no? Todo muy romano, ¿verdad? ¿No dicen que los hombres piensan siempre en el imperio romano? Sí. Pues mira, hombre, yo estoy pensando... Ahora está de moda preguntar, ¿cuál es tu imperio romano? Pues yo tengo aquí el mío, ¿eh? TikTok, yo tengo aquí el mío, ya lo he decidido. ¿Usted no está tan mal encapsenado?
Bueno, jo, vosaltres ja sabeu que jo he tingut cosetes amb polítics importants, de, i no un ni dos, no, amb uns quants. No, digo, fue precisamente en el año 69, ¿no?, cuando debutaste, que conociste. Madre mía. En el 69 yo me había comido muchas pollas ya, cariño. My God, ¿por qué siempre me ponéis al lado el que dice las barradas? Es que es espectacular. A mí porque me busca la boca esta, me busca Mario, la boca. Mario, com a conseller més jove, ara t'està substituint el Nacho, que també va vindre a la taula. Sí. Golfa, com està fent el Nacho? Bueno, Nacho porta una càrrega de treball impressionant. És el conseller de tot. Vale. Però també, clar, jo vaig estar un temps coincidint amb ells dins de l'Ajuntament. Jo crec que és un noi que treballa molt bé, que li fa moltes hores, moltes ganes. Té els seus temes totalment controlats, que a més no són fàcils. No. Porta urbanisme, que amb això ja... Però després ja llicències, mobilitat, tot són coses problemàtiques. Pero una preguntita, ¿qué es más guay? Ella ha leído el test de la Superpop antes de 20. No, señora, no. La Superpop, ¿eres concejal o senador? La Superpop, pero sí, yo cuando yo nací la Superpop estaba ya en decadencia, señora. Yo veía la Como Tú y el Disney Channel. ¿Qué está más guay? Es que no sé qué se hace en el Senado, lo digo. O sea, exacto. Elegir leyes, en qué consiste. De votar leyes, pero también se debate. Claro. Entonces, ¿qué es más guay? Debatir... Bueno, si eso fue... se quedaría como un comentario mal. Bueno, yo le arrancaría los pelos, así que os lo digo. ¿Qué está más guay, pelearse con Cuca Gamarro o con la Tacones? A ver, Gamarra está en el Congreso de los Diputados. ¿Qué pasa? Que al Senat y al Congrés hi ha molta gent. 266 al Senat, 350 al Congrés. A Tarragona són 27, llavors és molt més àgil. Toques más pelota, ¿no? Yo ¿cómo, para... ¿cómo dices? Que toca las pelotas. A mí me interesa esto, ¿eh? Que le gusta tocar pelotas. No, però bueno, és molt més directa, fas més intervencions, prepares més mocions, perquè al final una moció a Tarragona pot ser per l'arbrat, per les voreres, o perquè facin una taula d'estudi, el que sigui. Al Senat és tot molt més lent. Llavors, per exemple, jo he parlat al Senat un cop en el que porto i la gran majoria no ha parlat encara. I a l'Ajuntament això és molt més àgil. Llavors, no ho sé. Clar, no he coincidit tampoc amb la Maria del Mercè, no? Amb la Tacones al plenari. Niña, un besazo. A la otra, a la cucaracha, no? No, però clar, quan és un tema ideològic, jo crec que allà al Congrés i al Senat molt a més, perquè al final aquí les diferències ideològiques amb els partits municipalistes són molt, molt mínimes. Jo crec que Odissea t'ha preguntat molt perquè està amb el punt de mira una mica amb l'Ajuntament, ja li ha tirat la canya a Viñuales, de moment no... Lo amo tanto, me resubió la història. Diu que seria un bon sugar daddy, diu. Tu com els veus? Com ho veus? Home, jo crec que sí, eh? Sí? Sí, sí. El Rubén és molt... Seria muy buen sugar daddy, Rubén Viñuales y el Santiago Abascal. Pero dentro Rubén... de dos años ese señor me está pagando a mí los tacones, te lo digo yo. Ese me está pagando los tacones. Si lo que vols es que et paguin, yo no sé quién cobra més. La... Hombre, ara, jo es veu que té unes històries rares. A mi malas yo me marco un Mònica Lewinsky, eh? Bueno, mira, Odissea se conforma en que la convidis a una hamburgueseria, que no sí. Fa falta dir el nom, sinó no. Paga. Vale. Tu en una cita aniries a una hamburgueseria d'aquestes conegudes o a quin tipus de restaurant aniries tu? Conegudes, de cadena ràpida. Jo dije una home. Cadena ràpida perquè és ràpido, perquè a mi eso de estar una hora esperando un plato me da mucha pereza. Si es una primera cita... Pero si es una cosa más elegante no me va a importar. A mí no me importa ponerme un vestido de gala. Home, es que també depèn amb qui, ¿no? Aquí, a Odissea, ¿on la portaries, per exemple? A mí, como me digas que me llevas al sitio, al Kentucky Fried, yo... Pues al Kentucky Fried, hombre. No, me dejas acabar. Si me llevas ahí, no voy. Ah, pues no. Pues al Kentucky... A una hamburguesería rápida. Una famosa cadena alimenticia... No, alimenticia no. Restauración que hace comida italiana. Vale, però, clar, al final si t'agrada el lloc i l'altra persona quin tipus de cuina t'agrada a tu, per exemple? Ui, a mi tota. Sí, hi ha molt poques coses que no m'agradin, però m'agrada molt la cuina espanyola, m'agrada molt la cuina, els japos. Crec que ara que n'hi ha tants, no, has perdut no, una mica de gràcia. Tarragona ara ja ha sido una invasión. Sí. Una invasión sí. De sushi. Tienes una pinta de cupido que te mueres. ¿Sabes? O sea, no os lo imagino. Nos va a traer suerte. Es que parece cupidito. Amb els risets, sí, no? Sí. Bueno, la próxima vengo con el pañal y la sala. El mío va drogado todo el día. Mi cupido va drogado. Entonces, es que, de verdad, digo, mira, parece ¿sí? Cupido este chiquillo. Ara seguirem parlant, però jo, com sempre, volem saber una mica la infància del nostre convidat. Explica'ns de petit què volia ser de gran i si al final has arribat a fer el que volies. Anirem veient fotos. Però si todavía no he crecido. Encara estic a temps, no? Claro. A veure, jo de petit vaig passar per moltes fases. Vaig tindre la típica de veterinari, que crec que hem tingut tots. La de futbolista no, perquè no se'm donava gaire bé.
Mira't aquí. Que sóc jo. Aquí... Mira, aquí ja pensaves en aristocràcia, en puestos... Dinero. Ara que he deixat el carnaval. Aquí anava de Mozart, que me les feia ma mare. Aquesta. Que guapo, cariño. I això és quan tenia 17 anys. Se parece al nostre director... Sí, a l'Eric. Parece, sí. Una miqueta. ¿Tenéis algo que ver, Eric? Bueno, Tarragona és molt petita, eh? Ui, ha passat coses per ahí. D'una manera o altra som cosins, segur. Que volia, jo volia ser, durant, quan era més petit i l'època més llarga, inventor. Però d'inventar... No rotllo Elon Musk, sinó d'inventar la bombeta... Eso lo dice mi roquete. De verdad, ¿eh? ¿Sí? Le preguntas a mi peque de casa y le dices, ¿tú qué quieres ser? Y dice, yo invento. A ver si acaba en el Senado. Total, para lo que se inventan. Claro, inventiva hay también, ¿eh? ¿Qué inventarías? Cosas diferentes que inventar. Clar, no ho sé, això li hauria de preguntar al meu jo petit. Clar, no ho sé, m'inventava coses, però després... Dada curiosa tinc aquí apuntat, espero no haver-me equivocat. Vas néixer el dia de Santa Tecla? Sí. Mira. A l'Hospital de Santa Tecla. Abans que li preguntaves... De fet, ma mare deia sempre que vaig néixer amb el toc de gralla, perquè seria un quart de 12, una cosa així, i es veu que la materna estava allà... O això, ma mare sentia gralles del mar. Ara que comentava amb l'Eric, ell va néixer el 25 de desembre, fum, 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 el dia de... Ah, mira. Tu també celebres un 2x1 el mateix dia a Santa Tecla i a l'aniversari, doncs? Ho he intentat cada any, però és que reservar a Santa Tecla és un rotllo. A més, després, si vas amb un cumpleanys, si fas un grup gran, cadascú vol anar a un puesto o l'altre, Santa Tecla és per anar més a lo ràpid, a lo àgil, menjar sopar sedassos... Y ya está. Qué cutre. Bueno, pero... No, pero es que... no, porque yo también lo vivo así, porque yo nací el día anterior a la reina Leticia, nació el 15 de septiembre, yo nazco el día 16, es que y Rocío Jurado nació el día 18, entonces somos tres virgos divinos, y Beyoncé también nació en septiembre, entonces se más divina aún, y mi cumpleaños yo siempre lo intento celebrar dentro de mi día. Si ¿te has ido martes, de los martes, me da igual. A la Beyoncé? No, pero Santa Tecla, ya sé, desde el día 15-17 así ya empieza. Entonces, claro. yo cuando voy a reservar no quedan sitios. Vale. Tengo que comer, por desgracia, en una cadena de... Es que reservar desde San Magí. Sí. No, l'any que ve ja ho tinc pensat, ho faré el cap de setmana següent o quan sigui. I has format part d'alguna entitat de Santa Tecla o...? No, sempre m'ha agradat veure-ho des de fora. De petit volia fer castells, però a ma mare li feia por que em matés. Que no es maten, eh? Però bueno, ella tenia molta por d'això perquè em volien ficar d'enxaneta, jo era molt petitet, claro, estava molt... Claro, és chiquitillo. Quina és la teva bèstia preferida de la Guise? Gràcies, eh? A mi, la meva, la cucafera. Hombre. És que és la del meu barri, jo de petit era molt simple, clar, també. Exacte, ai, la cuca. Hombre, a l'Adri també li gusta mucho la cucafera. Hombre, per això, clar. Clar, pues que som del mateix barri. A mi que me maten, a mi ninguna. No. A mí me gustan los gegants. Oye, no, a mí me gustan, bueno, exclusiva. Yo es que he hecho de todo. Yo hice bailes tradicionales al meu poble. Y entonces a mí lo que me gusta más lo que es la cercavila de les gitanes, de pasturets... Dels valls. Dels valls i els gegants. A mí bueno, los castellers me imponen... He ido un par de años con los chargrosos. Los chargrosos no, capgrossos. No, los chargrosos, ¿ves? Okay. No pues, te enteras. Ah, los de Chartres, los que van a Chartres. Una buena golfa, ¿eh? Hombre, los chargrosos. Ahí ya de fe, ahí te pidieron matrimonio. Ah, sí, esa la he contado aquí, sí, ¿no? Sí, que, por cierto, mucha gente odia el Chartres. O sea, odia la mamadeta. La odia. Deben ser de amor. Yo lo amo. Reus. Hay gente de Reus en todas partes. Que no sap el que és. ¿Vostè la mamadeta ve? A mi me viene muy bien. Sí, no? Pel carrer les va ensallant. Sí, sempre que puedo. Mario, llavors la política quan arriba a la teva vida? Perquè arriba una mica com de rebote, de casualitat, no? Bueno, sempre ha estat perquè ma mare estava a la política. I a casa meva sempre era política. De fet, mons pares, quan jo tenia 4 anys, es separen. Ma mare té una altra parella que la coneix a la política. I ma mare anava molt, feia molta activitat política. I un dia li vaig dir, que prefieres a la política que a mi? I ell encara m'ho recordava abans, després. I llavors sempre ha estat allà, però mai m'ha acabat d'interessar. Llavors, ma mare va ser consellera, va ser regidora, aquí a l'Ajuntament de Tarragona, va morir poc abans que es fessin les eleccions del 2019 i va deixar el forat a la llista. Llavors a mi em van proposar anar a la llista. Clar, això... Jo encara estava acabant la carrera i dic, serà de allà al final, no?, per reomplir, doncs, vale. I em van dir, no, el número 6. I jo, però esteu bojos, que sortiré, que tal, que no, que t'ajudem, i bueno.
I no res, vaig sortir perquè vam treure set i vam anar a l'oposició, que a nivell personal és a dir que menys mal, perquè si no entra tant de cop. I des de llavors la veritat és que la política és tot molt... I és desagraïda en alguns moments, però en d'altres és molt xula. I al final una manera també de continuar el seu llegat, no? L'espai que deixava. Clar, jo ja també quan vaig començar tenia una mica la idea, no? El síndrome de l'impostor. He de ser com ma mare i treballar igual que ma mare i fer les coses... Fins que un moment vaig dir, escolta, ma mare era ma mare, jo sóc jo, ella tenia una manera de fer i jo una altra. Molt ben pensat. No? Però clar, passar-ho malament també. Oh, què recordes de l'etapa al plenari? Perquè allò és una mica Sálvame, eh? En pa descanse. Sálvame, me refiero, a ver. Calor sobretot. Ara també, no? Perquè ara estan sense... Ui, però és que en aquelles butaques antigues... Yeah. És que allò, a més, t'enfonses i és de pèl i pica el sol tot el matí i ja ni un ventilador ni res, llavors allà feia una calor. Però jo, a part d'això, no? Recordo carinyo al plenari, per molt que hi haguessin dagues, després... Era gent molt humana, que no és la típica dels polítics. ¿Se folla mucho allí o no? Yo no he follado ahí, pero... Oh. Eso se lo preguntamos a María del Mar. Hacen si... María del Mar, que siempre le digo María del Mar. ¿Cómo María se llama? María Mercedes. Bueno, chica. La Tacones. La Tacones. Sí, porque había un rumor que decían que habían visto cosas al ayuntamiento. ¿Sí? Sí, que ese rumor yo creo que lo estamos haciendo correr nosotros. Claro. Es que son las ganas que termina que así pasa. Si recibimos... Para algo ya no hay cámaras al plenari. Oye. Ho dic, porque cuando teníamos cámaras, el señor Ramón tenía una sección que era el Salvaple en anteriores temporadas de aquí. Le hemos rescatado un de estos vídeos del señor Ramón del Salvaple. Que viene metido el tema, ¿eh? Ahora tenemos el Jordi Fortuny, ¿eh? Plenari. Muy llarg, es muy llarg. La gent gran com jo, doncs, ens adormim. No? Mira els noms. Aquí està dissimulant. ...que mai reivindicar la pau i els drets a la local, a la internacional. Les nenes i les nenes. Ja ha caigut. Ja ha caigut dormit. Pobret. No és l'únic, eh, que vist, allà dormit. Qui demana la paraula? Fase de debat. Primer exposem la moció, no? Si explica la moció. Sí. Val. A qui li estaves dient tu, que tindria s'explica la moció abans de debat. SC. Faci. Primer la moció es presenta i després es debat. Mario, vas ser tu testimoni d'aquestes becaines del Fortuny? Sí, alguna més, i no l'únic. A veure... Qui més dormia? Hosti, em sap greu dir-ho. Ara ja no estàs al plenari. És veritat, això. Digues les inicials. Vale, PB baixa. Paula Varas. Ai. Sí, jo la vaig veure també algun cop. Menys que el top se l'emporta el Fortuny. Això està clar, eh? Pobret, que... A més, és que... Tu alguna vegada se te fue un poco... Ploremos? Sí que hi havia algun moment de... Això es fa pesat, però no ho sé. T'aixeques a buscar un got d'aigua o vas al lavabo, t'espejas d'alguna manera. I el Candy Crush has jugat alguna vegada? Vas a ser muy Celia Villalobos. O dormir o jugar, no?, amb el mòbil. El Candy Crush no, perquè mai fica'm nerviós aquell joc. Això de... Bé, no m'agrada, però alguna altra... Però mejor, perquè si t'enfada després dices lo que tengas que decir más con énfasis. ¿Por qué se suben los impuestos? Anem amb un altre vídeo d'aquest Salvaple, amb una intervenció teva al plenari. El contracte de la brossa va ser un dels temes que van centrar l'atenció d'aquest plenari. Ja sap, Mario Soler. Hugo Pérez. Volia recordar a la senyora de la CUP que no té res a veure l'ordenança amb el contracte, que no fiquin excuses de que està segrestat, perquè l'ordenança la podem canviar nosaltres a voluntat i el contracte ja està fet. La línia que està seguint ara és pujar el 28% als impostos, la taxa de la brossa, quan estem en crisi, senzillament perquè els hi falten diners pel pressupost i que no ens conviden a poder parlar-los i negociar-los. Llavors, com... No, esperis, després... Suposo que aquesta és la voluntat de tot el govern, que el Partit Socialista i la resta a l'oposició no hi participi perquè ja tenen els vots justos. El que volen és governar per la ciutat o només per uns quants vots. Imagino que no serà que hi ha dos conselleres que estan condicionant tot el govern, no? Gràcies. Que estaven en una situació complicada. Eh? Ara les taxes continuen pujant, de fet, els impostos. Sí, però fixa't, i aquí ja és quan ve el político. Ara el pero. Fixa't que jo el que destaco allà és que no es parla amb l'oposició, i és una cosa que ells van pactar, sí que és veritat que ells tenien els vots, i ara l'Ajuntament d'ara ha de pactar-ho més. Però no van voler pactar-ho amb l'oposició, i ho van voler tirar pel dret i pujar-ho, i no van ser sincers en el moment de dir... ens falta diners. I ara s'ha hagut de pujar i jo ja estic d'acord amb la pujada justificada,
perquè l'Ajuntament necessita diners i a més s'ha consensuat amb tota l'oposició. A més es volia pujar una mica més, després es va parlar, es va acabar arribant a un nivell pues, d'acord entre tots. Mario, això de la confrontació al plenari et va costar? Et van haver d'apretar perquè fotessis canya o què? Bueno, al principi, clar, estàs una mica cohibit, no? Et costa més. Després ja, quan agafes soltura, pues sí, també depèn del dia, no? Al final, cadascú té el seu rol i no... Això de, ves allà i fot canya, pues potser a mi no em surt per aquest tema, per un altre sí, depèn del dia. Vinga, anem a fer un joc. Antes de salir, ¿qué somos, leones o huevones? Ara que ja no estàs al plenari, fem una mica de memòria amb els consellers que hi havia en aquell moment. Qui era el més implicat i el que li suava tot una mica? Uf, el més implicat en la feina. No ho sé, clar, és que a veure, jo sempre tiraré cap a casa perquè és el que he vist més a prop. El Berni és un tio que està sobre els seus temes. Sabia que ho anava a dir. És que l'estimo molt jo, el Berni. I el que li suava tot? El que li suava tot. A veure, no sé si li suava, però la imatge... Què t'està passant? Que me estoy poniendo tacón, coño. Si no quería hacer ruido, tanto ruido. Te está haciendo piecitos. No. Mario, amb qui t'aniries d'escapada? Del plenari interior? Bueno, amb molta gent. Imagino que té més gràcia si no dic algú del meu partit. Ari, és una colònia, vinga, de l'oposició. Amb qui t'aniries d'escapada? Pues, no ho sé. Amb el Xavi Puig potser marxaria... Potser ens acabem matant, però marxaria d'escapada. Sí. Vale. I amb qui tancar-te en un gran hermano seria lo pitjor de lo pitjor? Ostres, no ho sé. És que amb tots podria ser divertit. Bueno, potser amb l'Eva Miguel, perquè crec que no donaria joc a divertir-nos. Un adjectiu ràpid per a cadascun dels següents. Pau Ricomà. Bonachón. Cinta Pastor. Invisible. Lorena de la Fuente. És que va passar molt ràpid, la pobra. No va tindre molta repercussió pública, però era molt treballadora, bona tia. Lorena de la Fuente. Puc canviar-ho? No. No, inesperat. Va arribar també molt pels canvis que van haver. Això, per la Lorena o per... La Lorena. La Lorena, vale. Mari López. La Mari López, present. Estava tot arreu, la tia. Berni Álvarez. És el millor, és un crac. Jordi Fortuny. Jordi Fortuny... Gruñoncete. Elisa Bedrina. Tiene pinta. Senyora, però en senyora d'elegante, no? Germán Pinedo. Despreocupat, sembla, sí. Paula Varas. Paula Varas... Dormilona. Dormilona. No, ella no va dormir tant, però algun cop sí. La Paula Varas, inquieta. Vale. Sempre, no? Un nervi. I a l'última, Eva Miguel? Eva Miguel, bueno, intensa. Sí, una, no? Mirava molt els ulls i sempre amb molta intensitat parlava intensa. I estava molt enfadada. Intensa, no sé si intens ha de ser el polvo ideal. Anem amb la pregunta de la nit, ho preguntàvem si el plaer doncs, es medeix amb aquest temps i tenim les respostes recollides amb la nostra rèplica de Ricard Cech. El tiempo del polvo ideal. Depende de la persona. Milloreta. Bueno, si el primero se va en unos 10 minutos. Depende de si te está gustando mucho o poco. Ya el segundo hay que sacar caña y ya, uno media hora más o menos tejido sin parar. ¿Y media hora durmiendo? No sé. Lo que dure. O repetir, ¿no? Después. Claro, eso sí. Mario, en el teu cas. Clar, és que a vegades un polvo que vas a qui te pilla, qui te mato i dura 2 minuts i és l'hòstia i altres que et tires allà... Jo mitja hora no aguanto, sinó és que he begut abans i això s'eterniza també. Clar, és que a vegades dius, hòstia, és que no acabo, és que m'ho estic passant bé, però ja... Amb aquests homes que no acaben mai i que aquello se monta, que aquello monta como si fuera... No voy a hablar que después utilizáis mis palabras para... Hombres, tenéis que eyacular en el tiempo preciso. I quin és el temps per vostè, Zafiro? Per quedar satisfeta? Home, potser 2 minuts no, una miqueta més. Al final és una qüestió d'anar jugant, no? I al final, el colofón final, que no te l'esperes. Yo no voy a hablar. Cariño, tú sabes más de lo que dices. No se moja, ¿eh? Yo no voy a hablar.
Jo crec que entre uns 10-15... Els gossos quanta estona estan? Són rapiditos o...? No, tenen un problema, perquè es queden enganxats i després tens allà un problema... Ah, però això no... és veritat. Ai, els has de desenganxar. Eh? Els has de desenganxar, tu. No, home, sí. Però que són un Lego, ara, los perros. No, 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 perquè quan entra la cosa ahí, se infla ahí dentro y para que se desinfle y salga hay unos minutos... Doncs això, a mi m'ha passat això, eh? A mi m'ha passat això, eh? Jo no ho sabia, però serà hiperra jo, perquè a mi m'ha passat, eh? M'ha passat, eh? Sí, sí. O dice, no, ni me mires, ni me mires. Yo no sé qué es el sexo, cariño. Yo soy como los angelitos, yo soy... Eres soy un eunuco. Otro cupido, soy ¿no? eunuco. Soy eunuco. Molt bé, anem acabant, però anem amb el repte del convidat. Tenim tres sobres, Mario, un culo. Yo siempre le digo, digo muy bien, porque el verde y el azul no gustan. No gustan, no. Además que estamos en San Valentín, pues no, ese color ya... ya no, da, ¿no? Uy. Mira, la broma. Mira que no volía a hacerla. Broma telefónica. Le pasó lo... Es que el rojo es el de la broma. ¿Sí? Sí, porque al Ángel Suárez teníamos, le tocó el pero rojo. Pero dilo antes. Cartas golfas teníamos aquí y aquí... Y aquí desnudarse, broma. Desnudarse. Y aquí se le... Ay, no. Ver, no puedo cambiar. Es el que te ha tocado. Ya. Broma telefònica que demanem al convidat que, per si li toca, se la porti pensada. Què has pensat? Vale, Piñuales. No, el Berni, com no? Amigos inseparables, eh? Què has pensat? Trucar al Berni i què? I dir-li que estic al calabozo. Ui. Sí, com a lo. Vale. I que necessito que m'ajudi. Vale, doncs vinga, truca-la en mans lliures. Clar, a veure si... Ah, però el truco jo des del meu mòbil. Sí. No, va ser des del nuestro. Que no tenemos. No, yo qué sé, de una comisaría. Número oculto. Número oculto, digues, no. Obviamente que estás aquí ni restas en el calabozo. Claro, claro. A ver. ¿Qué? Pero si la semana pasada... vale. Mans lliures y apropas aquí al... Sí. Pégalo. ¿Adiós? Hola, Berni, tío. Mira, es que te va a parecer raro, pero necesito que me ayudes una cosa. Dime. Que es que me han detenido, estoy aquí en los Mossos, y necesito a ver si puedes venir a que sé, coger las llaves de casa y me traes un par de cosas que tengo que pasar aquí la noche. ¿Estás vacilando o lo dices en serio? No, no, he tenido un lío con unos tíos que van de secreta y bueno, pues les he insultado y me han arrestado. Hostia. Joder, me dejas aquí en estado de shock. El problema es que yo espera, estoy... que estoy aquí con una mosu que dice que tiene que hablar contigo. Sí, hola. Hola. Sí, mire, sobre todo, haga el favor de cogerle ropa a este chico porque echa una peste que es insoportable. No, no, no. No, no nos hace gracia. Los tenemos que aguantar, llegan borrachos perdidos y encima tenemos que aguantar la peste esta que echa. Así que, por favor, lo primero que va a coger es ropa para este señor. Y ropa interior porque tiene pinta... De que no se ha aguantado, ¿eh? De que no se ha aguantado y encima aún nos tocará aquí limpiar lo que no nos toca limpiar. Vale, pues le cojo un tanga. Berni, estoy en golfas. Y somos muy golfos. Berni, un aplaudimiento. Ole. Hostia, tío, Berni, es que la has cagado, la has cagado. Debe decir, hostia, mi amigo no huele mal. Mi amigo bebe, pero mi amigo no huele mal. Berni, ¿en quin moment t'has adonat que era una broma? ¿En quin moment t'has adonat? Bueno, quan s'ha ficat la noia. La veritat és que amb la veu del Mario he patit una mica i després he pensat, no pot ser, però bueno, i vés a saber tu aquesta cosa. No eres una gran actriz. No, porque no ha colado. Que dice lo de tal, has empezado bien con lo de buenas tardes. Es que yo no huelo mal nunca. Claro, es así. Es que le tenías que haber llamado un oculto. Berni, que deja. Berni, muchas gracias. Gracias y a ver con Berni, que siempre surt al carrer. Te esperamos. Adiós. Adiós. Molt bé, Mario, fes-nos una dedicatòria abans de marxar aquí amb la teva signatura. Sí. T'ho has passat bé? Sí, molt. Sí? Sheila, com van els gossos? N'hem de fer alguna crida a algú? Bueno, sí, sí. La crida es a que nos espabilemos, que estamos todos a tope de perretes. Está la protectora hasta arriba, superando ya los máximos de los máximos de lo que ha estado y que nos tenemos que mover ya, que tenemos que empezar a adoptar. Molt bé. Mario, què ens has posat? Per moltes més golfades. És que amb un boli tan gran, poc més hi cap. I algo així, ràpido... Ah, pues a mi me cabe todo.
Al final te dos acostumbres. Sí, molt, molt bé, no? Sí. Quan vulguis, tornes. Nosaltres t'agraïm que ens hagis acompanyat, Mario Soler. Doncs pues això, la setmana que ve torno. Molt bé. Odissea, gràcies una setmana més. Vosaltres. Zampiro. Un plaer, senyor Rodríguez. I a vosaltres, els de casa, gràcies també una vegada més per haver-nos acompanyat. Tornem la propera setmana. Sigueu molt golfos.